Sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació. I anem a començar ja amb el dilluns de tertúlia, presentant-vos a la gent que tenim per així preparada. Tenim a l'estudi al company Àlex Corrons. Bon dia, Àlex. Bon dia, què tal? Bon dia, Àlex Corrons, analista polític, per així el tenim. Tenim també a Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Bon dia. I Álvaro González, company de CNT València. Bon dia, Álvaro. Bon dia, Manolo. Bon dia. Álvaro González, que estàvem raonant abans al voltant de la seva presència a la xarxa de Mastodon, que ens diu que també du per allí ja un temps, no, Álvaro? Sí, a veure, ho tinc diguem-ne, com a forma de recolzament d'aquesta xarxa federada, que em pareix una molt bona idea, que cadascú busque la seva instància que més li acople, no? I que a més totes interactuen entre elles. I bé, degut a les notícies, no, que ens arriben del nou propietari de Twitter, que menys que tindre un plan B, no? pel que puga passar. Sí, no, estem veient, nosaltres ho estem observant estos dies en esta xarxa, en el nostre compte, que hi ha prou gent que està acudint. De forma periòdica, quan passa alguna cosa en Twitter, solo correr, però esta vegada tenim la sensació de que hi ha més gent mudant-se de xarxa social. Sí, no és només una sensació, és una realitat. Els servidors de la xarxa federada Mastodon estan rebentats. Molts han tingut que parar l'admissió de gent i bueno, he vist alguna gràfica de l'augment exponencial d'usuaris actius i és incomparable a altres moments diguem-ne, d'aquesta fuita de personal cap a Mastodon. És incomparable, és un moment, diguem-ne, diferent als altres. Sí, recordem que no és una multinacional el que hi ha darrere d'esta xarxa, per això el que està contant també Álvaro d'aquests servidors que van col·lapsant-se, perquè moltes vegades és una persona la que té que acceptar o no aquell serveix, que no és automàtic, no? Efectivament, és una federació de servidors al final, i darrere del servidor o bé hi ha una persona, o bé hi ha un col·lectiu, o bé hi ha una forma d'organitzar-se més ampla, no? Diguem-ne que tens aquesta multiplicitat i no hi ha una multinacional, és un software que és lliure, que cadascú pot auditar-lo quan vulgui i se crea la instància, no? I el servidor amb les regles que cada un estima oportunes. I la qüestió bona és que totes aquestes instàncies interactuen entre elles, no? Permetent una xarxa social més gran i més vasta. Bé, bueno, Àlex, Rafa, os hemos metido esta charla sobre Mastodon aquí sin esperarlo. No sé si conocíais esta red social o si os merece alguna reflexión, Àlex. No conozco la red Mastodon, sí que te he oído a ti mencionarla en alguna ocasión, porque sé que estáis aquí, ¿no? Con Radio Clara. Pero bueno, o sea, yo sí que ha habido un montón de intentos, ¿no? De construir redes sociales. Yo me acuerdo de una diáspora había una que se llamaba diáspora que funcionaba bien. N-1 también. Lo que pasa que vivimos en una sociedad que es como muy complicado, es como el tema del WhatsApp, ¿no? Que todo el mundo tiene WhatsApp. ¿Y quién tiene Signal? Pues 4 frikis que tenemos Signal y lo utilizamos y es mucho más libre, mucho más menos rastreable, no le das tus datos a una multinacional y no sigue las lógicas del poder económico. Y por lo tanto, para mí todas estas iniciativas son las que deberían de dominar nuestras mentes. Y el tema es ese, porque nos gana la publicidad, nos gana el conocimiento de lo que tiene todo el mundo y cuesta mucho dar el salto a algo que sea comunitario porque cuesta darlo a conocer, porque no tenemos grandes medios, digamos, de difusión. Claro, es que tiene que darse ese mix, ¿no? De que sea libre y que haya gente para que sirva para algo también estar en la red, porque si al final, si estamos los 4 que nos vemos en el bar de abajo, para eso mejor quedar en el bar de abajo. Claro, si mañana un influencer muy importante de una red social cualquiera dice me voy a Mastodon, pues claro, obviamente eso tiene más repercusión que cualquier otra campaña que nosotros podamos hacer desde aquí, ¿no? O sea, pero me parece que bueno, que todo lo que sea salir del oligopolio del que sea, en este caso del de las redes sociales, pues está bien, ¿no? Y luego, pues bueno, también he de decir, ¿no? Que yo particularmente he estado muy activo en las redes sociales muchos años, pero considero también que hay que tomarle distancia, aunque sean comunitarias y por supuesto es mejor, claro. Rafa.
Jo estic d'acord en el que estava comentant Àlex, vull dir, deixant a priori clar que com a la interacció personal cara a cara i mirant-se als ulls no hi ha res, però és evident que el que sí que estic detectant des de la meva ignorància en profunditat de com funcionen les xarxes és que estan havent canvis molt significatius i que els grans popes que estan comprant ara i creant oligopolis i monopolis dins de les xarxes estan provocant reaccions molt importants. De fet, s'estan produint unes debacles molt significatives en pèrdues molt importants de beneficis que no s'havien produït fins ara, que tot havia sigut un creixement exponencial i que ningú se pensava que pogueren canviar les coses. De fet, ara és una miqueta prematur encara perquè estàs començant, però estan havent moviments molt importants de reestructuració de les grans xarxes i els grans popes de propietaris de les xarxes no ho tenen gens clar i inclús l'Elon Musk, que és l'últim que ha entrat segons totes les opinions com a elefant en catxarreria, sembla que no ho està tenint tan clar, que la cosa està canviant significativament. Veurem en quina direcció, però en principi estan havent canvis que possiblement d'ací uns mesos, donada l'acceleració en la que es produeix tot, d'ací uns mesos veurem canvis significatius en l'estructura de les xarxes. Molt bé. No sé si voleu afegir alguna cosa més d'aquest punt que he dit quasi que de casualitat. Álvaro, te veia dir que sí en el cap. Sí, és que crec que el que ha dit Rafa és molt atinat, molt exacte, i només donar dos pinzellades per a que veieu l'exacte que és. I sortien en els mitjans de comunicació Meta, que és Facebook, WhatsApp i Instagram i altres empreses, ha despedit el 13% de la plantilla, que són 11.000 persones. Twitter ha despedit el 75% de la plantilla, 4.400 de no sé si són 5.500 o 6.000, bueno, 3/4 parts de la plantilla. Així a Twitter Espanya ja no tenen personal. I després, per a donar un punt positiu, la xarxa Mastodon ha passat a tindre quasi 1 milió d'usuaris actius, que comparat amb Twitter, que té 300 milions, és diguem-ne, molt poquet, però comença a ser una xarxa ja tupida. Comparant-lo amb N-1 o Diàspora, N-1 crec que va tindre 50.000 persones en el seu punt més alt. I Diàspora no me'l sé, però me vaig fer un perfil i apenas hi havia usuaris amb 100 seguidors, és a dir, i a Mastodon ja trobem usuaris amb milers de seguidors. És a dir, és una xarxa que ja comença a ser una alternativa real, encara minoritària, però ja comença a ser real. Ole, Alex, Rafa, ¿algo más de este punto? ¿Os apetece decir? Me alegro de que haya personajes como Elon Musk que destruyan automáticamente todas estas redes, porque al final eran una mierda. O sea, tampoco necesitábamos el Twitter, porque al final lo único que servía. Yo creo que lo único para lo que sirve el Twitter es para que Peña Anónima se insulte. O sea, porque al final lo único que veo yo son muchos mensajes haters, ¿no? De odio, y es un poco que pierde el sentido cuando se convierte en algo así, que se parece a un patio de colegio, pero encima sin responsabilidad ninguna, porque cualquiera se puede registrar y cualquiera puede decir lo que le da gana sin tener ningún tipo de filtro ni repercusión. Ahora, tampoco me parece bien que ellos censuren lo que les interesa a ellos censurar, ¿no? Y luego pues dejen otras cosas. O sea, es un poco como... O hay libertad para todos, ¿no? Pero bueno, es un poco... En fin, me alegro de que haya personajes como estos tan ególatras y narcisistas que sean capaces de destruir la credibilidad de las redes. Porque claro, si todo siguiera igual, pues no tendríamos la oportunidad de que una red como Mastodon tuviera espacio, ¿no? Vale, Rafa, no sé si vos... Es un problema. Sí. Alex, imagínate tú que a un ideólogo tan importante como Donald Trump le quitas el Twitter. ¿Cómo nos comunicaría su discurso? Lo que nos perderíamos. Es decir, lo dejaríamos mudo, eso no puede ser. Twitter tiene que continuar.
I després, un últim apunt que em sembla molt important, que ho acaba de comentar Álvaro, i és que les empreses virtuals, els acomiadaments no són gens virtuals. Vull dir que la gent se'n va al carrer realment i en la pràctica. Vull dir que sembla que tot siga meravellós, que el Silicon Valley siga una mena de país de les meravilles, però els acomiadaments són absolutament reals i no li tremola el pols a l'hora de despedir al 13% de la plantilla o al 50%, és igual. Vull dir que això que ho tinguem en compte i que no se deixem encandilar per les llums, les falses llums de les empreses virtuals, perquè quan venen mal les coses s'obliden de la seva virtualitat i baixen a la realitat per a fer tot el que fa falta per a defensar-se. A més, passant-se la legislació laboral pròpia per on les dona la gana. No sé si Alex volia dir alguna cosa. Sí, me había olvidado decir que, bueno, estamos en un momento en el que las empresas digitales están muchísimas en quiebra, está habiendo un pequeño, digamos, una regulación de lo que era una burbuja para mí, ¿no? Y hay muchísimas empresas digitales que están como fusionándose, despidiendo un montón de plantilla, tal. Y era también porque ha habido durante unos años que se han generado muchísimas empresas gigantes, muchas veces subvencionadas con dinero de los estados, porque les ha interesado estratégicamente o lo que sea. Bueno, el mismo Facebook fue financiado en parte por el gobierno estadounidense, ¿no? Pues como un elemento de la CIA y demás. Quiero decir que al final se financian cosas con dinero público que luego ya de repente cuando el Estado desaparece, pues porque le deja de interesar o porque ya ha conseguido lo que quería, pues se revela como negocios fracasados, ¿no? Estoy pensando que luego pues hablaremos del tema climático y tal, pero vamos, en el fracking o por ejemplo aquí la famosa gigafactoría esta que nos quieren meter aquí de baterías de litio, ¿no? De Puerto Sagunto. Claro. Sí. Álvaro, no sé si volies apuntar tu algo més ja per així. No, crec que està tot dit. Ja anirem bueno, hi ha una en cosa que m'agradaria comentar, parlant de virtualitats, i és un paradigma del que pot passar en les empreses virtuals, que ha sigut el de les monedes virtuals. Vull dir, el desastre absolut i la fallida de moltes de les empreses de monedes virtuals, per ara sembla que l'única que està salvat és el Bitcoin, però que també està perdent mogolló d'actius, i demostra clarament la fragilitat del món virtual, no? Vull dir, el món del metaverso és molt bonic, però sempre que es mantinga en la virtualitat. Quan baixa al terreny d'allò real, es comença a perdre força per tots els puestos, no? Entonces, bueno, heu sempre la gent que s'ha deixat dur per l'encantament de les monedes virtuals, però sembla que ha sigut una mala inversió. Molt bé, doncs, si voleu anem entrant ja en els temes que teníem ahir preparats, perquè si no, no ens donarà temps al final de parlar de cap. Un tema interessant i que segurament tractarem altre dia, tot això de la virtualitat o no virtualitat. Álvaro, adeu al delicte de sedició o més mordassa per als moviments socials? Més mordassa, no? Pareix. A mi el que... Bueno, la gent que no estiga al tanto del que ha ocorregut, vos invite a llegir-vos vosaltres mateixos el sencer a la reforma del Codi Penal i després que contrasteu amb les paraules de Jaume Ausens, crec que ha sigut, el portaveu d'En Comú Podem, que a més ve d'assessorar judicialment al moviment Ocupa a Barcelona, és a dir, el vot que ha pegat aquesta persona és interessantíssim, per no dir una altra paraula, que diu que aquesta reforma no perjudica, sinó que a l'inrevés, sinó que dificulta més perseguir els moviments socials al carrer. Llegiu-vos la reforma, llegiu-vos el que han fet i digueu a veure, perquè el que han fet
i vaig a fer-lo resumit per a que puguem parlar i no siga un monòleg. És introduir una paraula, que és la intimidació, dintre de la redacció del Codi Penal, que és molt subjectiva, no? La violència també pot ser subjectiva, però ben bé està establert el que és, no? Però què és la intimidació? Què és, a més, perquè és exercir violència o intimidació a persones, coses, o obstaculització de vies públiques i invasió d'instal·lacions i edificis, no? Què és intimidar una cosa? Com s'intimida una cosa? És que, clar, han fet una redacció que si hi ha les interpretacions a vegades dels jutges, i ara podem parlar en el debat que tinguem, a vegades, diguem-ne, molt peregrina o inclús fora de tota la jurisprudència i encara així es condena utilitzant aquesta interpretació, si li donem una finestra, diguem-ne, no una finestra, sinó una porta gegantina oberta per a fer interpretacions creatives del Codi Penal, com ells mateixos anomenen aquesta mena de formes de procedir en un procés, aleshores tot està fet, no? I aquesta és diguem-ne, la pena de 6 a 3 anys, no? De presó, però després hi ha un tipus agravat que és encara més interpretatiu, perquè parla de que un número suficient de persones vulguin alterar greument l'ordre públic. Què és un número suficient de persones? Amb un propòsit idoni. Què és un propòsit idoni? És a dir, han fet una redacció que va ser totalment interpretada per part de les altes instàncies judicials i ja sabem què significa això, no? Les altes instàncies judicials estan com estan, les controla qui les controla i, per tant, la interpretació no pot ser en una via progressista i de respecte dels drets humans, no? Va ser a l'inversa. I és que, a més diguem-ne, tota aquesta redacció en part està encara subjecta a la interpretació del Tribunal Europeu de Drets Humans per alguna qüestió de la redacció que, si voleu, ara en parlem, que si no vaig a estar així mitja hora. Molt bé. Rafa. Sí, no, totalment d'acord en el que estava comentant Álvaro. Vull dir, és que per a mi l'única redacció possible, en la que jo podré no estar d'acord, però l'única redacció possible des del meu punt de vista del delicte de sedició és un alçament armat i amb possibilitats reals de conquistar el poder en un lloc determinat, en aquest cas en Catalunya. Però si no n'hi ha possibilitat real i havia sigut una broma de mal gust considerar el sainet de la proclamació de la República Catalana i la seva durada més que efímera, desprovista de la més mínima possibilitat d'èxit, perquè, com ja comentàrem en el seu moment, si no tens un exèrcit que recolzi aquesta proclamació, això és foc de palla, vull dir, no serveix per a res. Com es pot considerar això com a delicte de sedició? Això és un acudit de mal gust, no? Vull dir, com a mínim, el que hauria de contemplar de manera inequívoca i després, evidentment, així i tot, els jutges interpreten com volen, perquè tots estem farts de veure com un mateix article del Codi Penal té sentències no sols diferents, sinó moltes vegades contraposades. Vull dir, així i tot, el mínim que hauria d'haver quedat clar és que un delicte de sedició té que tindre, per una part, un recolzament armat i violent suficient com per a tindre la més mínima possibilitat d'èxit, simplement perquè un diga jo, com en certa tenda de mobles, declaro la República Independiente de mi casa. Ja està, doncs jo soc... I s'anunci, per exemple, és un delicte de sedició. Tu no pots declarar la República Independiente de tu casa. Vull dir, unes tonteries, unes xorrades que no n'hi ha per on agafar-les. Vull dir, bueno, de moment els partits implicats, els 3 partits implicats, ho exhibeixen com una victòria, haver, segons ells, tret de l'ordenament jurídic un delicte que, per cert, n'hi ha un detall curiós, i és que la seva redacció actual data del 1822. Vull dir, només 200 anys de vigència, que tots sabem que la societat espanyola del 1822 en Ferran VII era exactament igual que la d'ara, vamos. Vull dir que són coses que no n'hi ha per on agafar-les. Bueno, una vegada més, ells han fet de su capa un sallo i han legislat com han volgut en funció d'interessos que no tenen res que veure
en el delicte en el Codi Penal ni en el delicte de sedició, sinó les negociacions en la taula de Catalunya per aconseguir el recolzament d'Esquerra Republicana per als pressuposts generals i per a recolzar el govern fins a les eleccions. Àlex. Bueno, nada sorprendente del PSOE, ¿no? O sea, quiero decir, el PSOE siempre hace estas cosas, siempre va en su ADN, o sea, su ADN viene a jugar al engaño, a la trampa. Esta gente se presentó a las elecciones con el compromiso de derogar la famosa ley Mordaza y no solamente no lo hace, sino que además lo único que está haciendo son gestos de todo lo contrario. Es decir, ¿qué significa esto? ¿Por qué? Y luego, para empezar, ¿cómo se nota que hay una cuestión muy publicitaria, ¿no? De que pretender, digamos, estratégicamente superar a la izquierda, a Podemos, ¿no? En algunas cosas, ¿no? Porque está claro que, o sea, yo ya estoy visualizando que estamos en además, esto es una propuesta conjunta de PSOE y Unidas Podemos, ¿eh? Claro, lo que pasa es que todo lo que suceda ahora, digamos que se presuponga publicitariamente, digo, más de izquierdas, se lo va a absorber el PSOE. Esto es una jugada. Para mí, el PSOE está jugando sus cartas ahora perfectamente a nivel electoral. Las está jugando muy bien, porque si no se mueven bien los otros, pues van a quedar mal en la foto. O sea, es decir, cuando hay una coalición de gobierno, la única posibilidad que tienen estos es liarse a gorrazos en los últimos meses de esto. Pero como el PSOE lo que necesita ahora es aprobar los presupuestos. Esquerra Republicana le presiona para que haga una reformita de sedición, por si acaso se les ocurre volver a hacer lo mismo. Y entonces ellos quedan como que han ganado una batalla también, porque también son elecciones en Cataluña. O sea, quiero decir, hay un proceso electoral en ciernes que es en todo el Estado, municipales, etcétera. Entonces, aquí cada uno está jugando su baza política. Ahora, lo de meter toda esta reforma para encima ahondar más en la falta de libertades para los movimientos sociales, para las protestas sociales y tal, y poner en cuestión y dejar cuestiones tan en la ambigüedad que una vez más convierte, como ya hacía la ley Mordaza, al policía en un juez con pistola, con porra y con poder de decidir, de interpretar lo que le dé la gana, ¿no? Es decir, que digamos que chocan dos principios que son la presunción de veracidad que se le da a un policía para acusar a cualquier persona de lo que sea, frente a la presunción de inocencia de cualquier persona que sea acusada, ¿no? De lo que sea, de cualquier delito, de cualquier falta o lo que sea. Entonces, a mí me parece que esto es todo una vuelta a la publicidad, a lo que sale en los medios de comunicación, porque los medios de comunicación hablan de lo que al gobierno le interesa o de lo que a los intereses del poder le interesa y no hablan del detalle de estas cosas que estamos aquí diciendo, ¿no? Me recuerda mucho, pues, a lo que pasa con los activistas que se pegan al marco de tal, ¿no? Se habla de la obra de arte, no sé qué tal igual, pero les da igual que la obra de arte no se perjudique, les da igual todo y lo único que quieren es hacer contrapropaganda de lo que sea. Y aquí se está haciendo propaganda de la sedición. La oposición de derechas lo que quiere decir es que el gobierno está cediendo a los independentistas quieren salir en la foto bien parados, el PSOE dice, mira qué progresistas somos, todos bien, pero en la realidad lo que está pasando es que lo único que hace esta ley es perjudicarnos, porque están metiendo un montón de cosas dentro de la misma ley que no tienen nada que ver con el tema de la sedición y eso es lo que habría que ver hasta qué punto, porque ya que hacen una reforma del Código Penal, ¿por qué no cambian lo de la ley Mordaza, ¿no? ¿Qué es lo que està passant? Álvaro. Sí, jo vaig a discrepar un poc d'Àlex perquè jo crec que realment això ens ha eixit malament. És a dir, només hem d'escoltar les opinions que estan vertent als diaris i també a les xarxes socials. La major part de penalistes, d'advocats penalistes que assessoren normalment als moviments socials davant els jutjats, no? Si això fos un moviment publicitari, jo entenc que hi hauria una espècie de debat, no? Hi hauria una ala més esquerrana d'aquests advocats que dirien no, això és
això és perillós perquè pot atentar contra els drets civils més bàsics, pot ser interpretat de forma conservadora per els jutges, i una altra ala, no, que apoyaria el pacte que han fet entre Esquerra Republicana, Unides Podem i el PSOE, no? Però no és així, és a dir, tenim la major part dels penalistes en contra d'aquesta reforma, si més no, li veuen més parts oscures que no claretats, no? La major part estan d'acord en que és un pas endavant que s'hagi abolit el delicte de sedició, però opinen també que diguem-ne, per la part de darrere han colat molts aspectes que estaven inclosos en el delicte de sedició en aquest tipus agravat diguem-ne, dels desordres públics. I per tant, per a mi és, diguem-ne, una operació nefasta, tant per al PSOE com per a l'esquerra. I crec que serà utilitzada per els futurs governs de forma molt negativa cap als moviments socials, no? Si està el PSOE o si no està. Puc entendre que part del PSOE puga estar d'acord amb una reforma com aquesta, no? Diguem-ne, seria el que ells voldrien. A mi el que me costa entendre és que Esquerra Republicana i Unides Podem hagin format part d'aquest acord, no? De fet, n'hi ha fricció dins d'Unides Podem per aquest pacte i n'hi ha veus molt, diguem-ne, molt reconegudes dintre del partit, de la coalició, que estan dient, ostres, estem creant tipus nous, no? Tipus penals nous que no estàvem i que poden criminalitzar la protesta social. I una altra cosa que m'agradaria aclarir, no? Que és que una cosa és la llei Mordassa, que sí que li dona, diguem-ne, potestat quasi de jutge al policia, no? Perquè és una falta administrativa. Per tant, a tu te posa la multa i l'has de pagar primer si vols recórrer. Una altra cosa també diferent és la presumpció de veracitat de l'autoritat, no? Que això està en una altra legislació. I altra cosa és aquesta reforma del Codi Penal. Són tres coses, però que totes juntes es posicionen de forma negativa diguem-ne, a la lliure expressió i a la lliure manifestació. I com es materialitza, no? Anem a posar alguns exemples perquè siguem més clars, no? Tinc així la redacció de com està aquesta proposta, perquè encara és una proposta, de reforma del Codi Penal, y diu: serán castigados con la pena de prisión de 6 meses a 3 años los que, actuando en grupo y con el fin de atentar contra la paz pública, ejecuten actos de violencia o intimidación sobre las personas o las cosas, o obstaculizando las vías públicas ocasionando un peligro para la vida o la salud de las personas, o invadiendo instalaciones o edificios. És a dir, les manifestacions de la PA que es feien en les sucursals bancàries per a dir que l'increment de desnonaments era increïble, no? O per a demanar la condonació de la deuda, la dació en pagament, no? de la vivenda com a condonació del deute, serien ara mateix considerades com a desordres públics i castigades de 6 a 3 anys de presó. Una manifestació pacífica, perquè recordeu, ha de només bastar amb la violència o intimidació. I s'entén per intimidació en aquest cas que falte permís de la persona propietària per entrar en l'edifici. Per tant, una manifestació en una seu bancària seria considerada un desordre públic. D'acord? Aleshores, deixarien venudes a moltes formes de protesta, no? S'està afectant a la llibertat de manifestació en aquest cas. Però és que a més parla d'obstaculació de vies ocasionant perill per a la vida o la salut de les persones. És cert que aquest està més restringit i per tant, diguem-ne que estaríem parlant de quan una ambulància no pot passar o coses així, però quan posa la salut de les persones, diguem-ne que formes tradicionals de lluita com les barricades amb els pneumàtics, no? Cremant-se per a impedir la passada, o que es considera d'una forma més lleugera, més laxa aquest tipus, podrien donar, el que he dit abans, interpretacions creatives. Però és que, a més, quan parla d'intimidació, el que està fent, en realitat, i això s'ho he llegit alguns abogats penalistes, no? D'aquestos que deia abans, i crec que va en la línia correcta, és a dir, crec que estan posant això sobre negre sobre blanc sobre negre, i és la interpretació d'intimidació ambiental que feia Marchena i que va utilitzar el jutge Marchena, que va utilitzar per a condenar a molts anys de presó a la gent de rodear el Parlament a Catalunya, del 15M a Catalunya, i que després va aplicar també a la condena dels presos polítics catalans, no? És a dir, no fa falta ni tan sols invadir
l'edifici. Enrodejar-lo és suficient. Per què? Perquè hi ha una intimidació ambiental. I això és suficient per a condenar per desordres públics, no? I en cas de que siga un número suficient i estar organitzat i que siga amb un propòsit idoni per tal d'afectar greument l'ordre públic, serà considerat un desordre públic greu i condenat de 3 a 5 anys de presó i, per tant, ja no hi ha una pena mínima, ja s'expuja sí o sí per dalt dels 2 anys i aquestes persones condenades entraran directament a presó. És a dir, se pot donar el cas que la manifestació que es va produir davant de la delegació d'Hisenda allà a Catalunya, crec que va ser, amb els Jordis, no? pujats als cotxes, no només acabaran els Jordis a presó, sinó que acabarà tota la gent que li doni la gana per detindre, no? Centenars de persones condenades a presó. O estic pensant en les manifestacions de l'aeroport del Prat durant el tsunami democràtic, també podrien condenar a totes aquestes persones a més de 3 anys de presó i, per tant, entrarien automàticament a la presó. Per a mi és molt perillosa, no?, aquesta redacció. I, per tant, estic molt en contra. Rafa, bueno, recordem, perquè algú ens pregunta per ahí, sorprès, sí, és una proposta conjunta de PSOE i Unides Podem, això del que estem... Sí, jo volia acabar breument remarcant això, que és una proposta conjunta de PSOE i Podem. Vull dir que tal com s'ha proposat, el delicte de sedició desapareix relativament, però bueno, sembla que desapareix tal com estava redactat, encara que el preu a pagar hagin estat modificacions en el delicte, com dia ara Álvaro, de desordres de tot tipus que preocupen alguns juristes per el que estaven dient, no? Per la possible aplicació en tot tipus de protestes. I la qüestió és que jo crec que el govern és conscient, tant de la part del PSOE com sobretot la d'Unidas Podemos, que com que depèn de la interpretació que facin els jutges, això es pot tornar en contra seua, perquè, clar, o sigui, la gent que els vota, tonta no és, vull dir, es dona compte que estan aprofundint en els aspectes més negatius de la llei Mordassa i limitant cada vegada més les llibertats personals. Això, un votant que es considera mínimament d'esquerres, alguns socialistes autèntics que encara queden per ahí, que voten al PSOE, i la gent que encara vota a Unidas Podemos, que diuen que estava reviscolant una miqueta i que pareix ser que esperaven uns bons resultats en les properes eleccions, vull dir, la gent que està de la seva corda no ho té tan clar quan lliig la redacció tal com va quedar, no? Entonces, vull dir, no sé si han tingut suficientment en compte aquest perill, no? Perquè, clar, van estirant tant de la corda que al final es trenca, ¿no? Alex, ¿quieres apuntar algo más? Está todo dicho. Molt bé. No sé si voleu apuntar algo més del tema, Álvaro, que si se te queda algo ahí esencial que explicar. Jo crec que no. Crec que hem d'estar a la guait i que si aquesta reforma es confirma tindrem un problema. També se pot fer després accions tenint en compte aquesta reforma del Codi Penal, no? I pensar noves formes de fer activisme social. Però serà un entrebanc prou important. Molt bé, doncs anem amb un altre tema dels que teníem per així apuntats i com que Àlex s'ha escaquejat d'esta última ronda, li va tocar començar. Tenia apuntat jo per així dissabte manifestacions diria jo, perquè no va ser només a València, multitudinàries per exigir justícia climàtica i energètica i fets, accions i no paraules només, no? Tot això coincidint també amb la cimera de la COP27 a Egipte. Alex. Pues sí, creo que sobre todo, o sea, a mí me da cierta esperanza que es la gente más joven la que está tomando, digamos, más la iniciativa en este tipo de protestas, porque si echamos un vistazo al resto de cuestiones sociales y demás, pues ha costado mucho que la gente más joven se implique. Pero aquí yo creo que hay una concienciación clara de que el futuro está complicado, ¿no? A través de los problemas que se están ya viendo patentes del caos climático, porque yo me niego a llamar
cambio climático a esto, ¿no? Esto es un caos. Es un caos y estamos en los prolegómenos de un colapso civilizatorio, o sea, completo. No solamente climático, sino la cuestión del metabolismo de la sociedad tiene que cambiar, no solamente por el problema climático, sino porque estamos en un momento en el que tenemos que reconfigurar nuestra manera de funcionar, la economía, el consumo, todo, porque básicamente se nos acaba la fiesta fósil. O sea, los combustibles fósiles están en un momento en el que el pico de producción, hemos pasado, digamos, el peak everything que le llaman, estamos ya en ello, y en muchos recursos, pues cada vez la producción es más decadente y tenemos que reconfigurar nuestra sociedad de una manera en la que vayamos a un modelo en el que no dependamos del consumo, así de sencillo. Y por apuntar algo que deberíamos de pararles los pies es al gobierno, al Estado, que firma cosas como esa subvención de cientos de millones de euros para una empresa como Volkswagen, para que venga aquí a montar una gigafactoría para generar un montón de problemas a nivel ecológico que, bueno, ¿qué voy a explicar? Del litio y de todos los problemas que trae la extracción de la minería de litio, de la producción de automóviles, de la cantidad de recursos materiales que se requieren, que son escasos para fabricar todo esto, de la cantidad de energía que se va a consumir para poder fabricar todos estos vehículos, o sea, de los residuos que seguramente vayan a generar, o sea, todos los problemas ecológicos que va a generar eso. Y luego, claro, esta gente son las que dicen, no, nosotros somos verdes, la transición ecológica, no sé qué, pero bueno, ¿qué están haciendo ustedes? O sea, todos esos cientos de millones de euros los podrían invertir perfectamente en generar otro tipo de empleos que no vayan girando en torno al consumo, girando en torno a que todo el mundo, porque hay una mala noticia que hay que darle a la gente y es no vamos a poder sustituir 1.200 millones de vehículos en el planeta por vehículos eléctricos, porque no es posible, materialmente hablando. Entonces, como el modelo tiene que cambiar y el transporte individual va a ser una cosa que va a tener que dejar lugar a la fuerza, ¿sabes? O sea, queramos o no, da igual. O sea, el decrecimiento no es una opción política digamos, voluntaria, en la que diga, bueno, voy a decrecer porque soy ecologista y tal. No, es una cuestión ya material, es decir, nos la va a imponer la realidad y lo que tenemos que hacer es organizarnos colectivamente para no colapsar de una manera caótica, en la cual los ricos, digamos, van a querer sostener los recursos escasos que hay en sus manos. Y el resto, pues vamos a pasar las canutas porque vamos a tener una economía basada en el consumo y como el consumo se va a caer en picado porque no va a haber tantos recursos, pues es la pesquería que se muerde la cola. Necesitamos reconvertir la economía a los cuidados, a la economía local y con otras lógicas completamente distintas. Y no veo que se esté navegando en esa dirección. Veo que estamos navegando por el de tonto el último. Entonces vamos a ver si nosotros le damos cientos de millones de euros a la Volkswagen para que no se lo lleven a otro país, porque claro, hay que hacer la transición, pero bueno, vamos a quemar carbón, ¿no? Porque necesitamos pagar la luz. Hostia, entonces, claro, o sea, estamos yendo todo al revés. En vez de configurar las cosas bien, las estamos haciendo mal. Entonces, lo normal es que tengamos manifestaciones, es lo mínimo. Y bueno, y lo de toda esa repercusión que está teniendo, lo de las obras de arte, y que se esté montando un escándalo por la obra de arte, no sé qué, y no se esté montando un escándalo por todos los problemas a nivel climático que tenemos. O sea, ¿dónde están esos medios de comunicación? Cada vez que suceden eventos relacionados con el problema climático y con el tema de los recursos y tal, ¿dónde vemos esos medios de comunicación escandalizándose, ¿no? De los problemas que se generan en todo el mundo, porque ya no es aquí solamente, porque aquí tenemos algunos problemas, pero no son tan graves como yo que sé, ¿no? Hay lugares en el planeta en el que
hay 50 grados de temperatura, ¿no? O sea, que tengamos cuidado que esta gente va a migrar y que hay muchísima migración en el mundo y muchísimas víctimas a cuenta de esto y no somos conscientes. Iba a decir que los medios pueden cubrir igual el espectáculo, lo que no pueden hacer es la reflexión de dónde viene todo ello, ¿no? Es la diferencia. Rafa. Sí, no, molt bé, està tot molt bé. Vull dir, la Mani de València i tantes altres coincidien en la COP27 al Cairo. La COP27, vull dir, 27 reunions paripé per a no res. Vull dir, que estem, no és que estem com estàvem, estem pitjor. Vull dir, i bueno, pues ara l'Aliança pel Clima, que bueno, cal destacar que és una entitat integrada per més d'una vintena de col·lectius i assemblees, cosa que cal congratular-se perquè demostra que és tota una societat conscient de la que es manifestava aquest dissabte a València i, bueno, està clar, vull dir, perquè ara en aquest moment exigir de manera justa que s'adopten mesures ja mateix encaminades a una justícia climàtica, pues està molt bé, però per a mi jo recalcaria, per acabar la qüestió, que una de les coses que han quedat de nou patents al Cairo, una vegada més, han sigut les enormes diferències sobre el problema del canvi climàtic entre el nord i el sud del planeta. Una cosa més que marca diferència, no només econòmiques directes ni només d'explotació de recursos en direcció al nord, etc., sinó que, consegüentment, el problema del canvi climàtic al sud del planeta és molt més greu que al nord. I en això té bona part de responsabilitat els països rics del nord. Vull dir, simplement que no parlar del planeta, el planeta, no. En el planeta n'hi ha responsables en nom i cognoms de la major part de les agressions. I aquests responsables estan al nord, tenen que veure en les grans empreses transnacionals capitalistes i en els estats que permeten que això es produïsca. Vull dir que no és una qüestió de «ai, todos estamos en el mismo barco». No. Estamos en el mismo barco, però no tots tenim les mateixes responsabilitats. Álvaro. Sí, jo anava a dur-li un poc la contrària a Rafa, amb això que acaba de dir de que... Dus-me la contrària perquè si no això és molt avorrit. Avui està Álvaro duent la contrària. Sí. Que ha comentat que... S'està guanyant el sol. Ha comentat Rafa que el sud es veu més colpejat pel canvi climàtic que el nord. Això pensaven, o això jo crec que pensaven les elits, però jo crec que no se pot afirmar això després de l'estiu que hem viscut. Aquest estiu no estava previst, diguem-ne, en les previsions meteorològiques de que hi haguera o poguera hi haver aquestes onades de calor fins a l'estepa russa, no? I imaginem que això sí que s'acaba convertint en un estiu habitual, no? Dintre de 20 anys. Aleshores, Europa, diguem-ne, les poblacions europees es veuran molt afectades per això i no se podran defugir, no poden defugir. Hi haurà molts llocs a Europa, no només a la península Ibèrica o diguem-ne, Grècia, no? O Itàlia, sinó més llocs d'Europa que potser es tornaran inevitables en estiu. I bé, pensàvem que estàvem fora de perill, però no, resulta que és tot el planeta el que està, diguem-ne, en risc. I això és una bona notícia per tant de mobilitzar a les poblacions occidentals que pareixien com parapetades darrere d'aquesta història de no ho passarem tan malament. De fet, hi havia un mapa per ahí que circulava, no? Que era d'algun foro econòmic que havia pintat fins i tot bandes, diguem-ne, de perillositat, i Europa estava dins d'una banda molt verda que no anava a passar quasi res. Jo crec que és fals. Hem de conceptualitzar el clima com una cosa molt complexa, que no se poden establir, diguem-ne, a priori zones de salvaguarda d'aquest canvi climàtic i que veurem en què s'acaba plantejant tot això, no? Si les onades de calor, si la corrent en flux en jet que hi ha a l'Àrtic, no? Que s'afebleix i aleshores dona lloc a entrades d'aire calent del Sàhara
i a l'hivern d'entrada i de fred, i aleshores tenim un clima molt més extrem del que pensàvem, o no, o s'atura la corrent del Golf i tenim hiverns que són molt freds, no? Encara està per veure cap a quin planeta anem. Les previsions són extrapolacions lineals, no tenen en compte la complexitat de la Terra. Això com a primer apunt. I després dir que m'agrada molt un article que s'ha publicat avui al Salto, en el blog La paradoja de Jevons, que bueno, és un poc de publicitat perquè tinc l'honor de participar-hi a voltes en la redacció dels articles, i que parla de geoenginyeria, no? Es pregunta per als tecnooptimistes que diuen no, això és molt fàcil, capturem carboni i ja està, tot apanyat. I es pregunta, geoenginyeria, lo primero es no desterraformar, és a dir, fa aquesta història, no, de la ciència-ficció d'anar a altres planetes i convertir-los en habitables, però en el nostre propi planeta. És a dir, primer centrem-nos en no desfer el que tenim així, no desterraformem el planeta Terra, no? I fa un poc la comptabilitat de carboni i veure si és possible la captura de carboni a nivell tècnic, no? I la conclusió és que no. És a dir, hi ha molta gent que pensa que podem seguir mantenint aquest nivell de consum de recursos fòssils, no? Com deia Àlex, que és cert, s'estan acabant, no només els recursos fòssils, és a dir, pràcticament ja la taula periòdica la tenim agotada, i ja molts d'aquests materials estan, diguem-ne, en la seva curva descendent d'extracció. Però els perillosos per a l'atmosfera són els compostos que són fòssils i que emeten CO2 i metà a l'atmosfera i que són els que van a canviar el clima. Doncs aquesta, hi ha una part de la ciència, no? I de les elits que pensen que aquest CO2 és possible recapturar-lo. Bueno, entre altres, l'Elon Musk volia entrar en aquesta diguem-ne, bombolla de la tecnologia, i no és possible, no? Hi ha unes màquines de capturar CO2 magnífiques que es diuen arbres, i que l'únic que s'ha de fer és deixar els ecosistemes créixer, establir-se, capturar CO2, no tocar-los perquè és tot l'ecosistema el que manté el CO2 ahí guardat. Si tu tales aquest bosc en concret, aleshores aquest CO2 se va alliberar si cremes la fusta. I, per tant, el que s'ha de fer és això, promocionar ecosistemes, mantindre-los i fer que es convertisquen en dipòsits de carboni, no gastar energia per a capturar CO2, és absurd. Àlex, que te veo. Bueno, has dit que el blog es diu la paradoja de Jevons dins del Salto, ¿no? Exacte, la paradoja de Jevons. Estaba buscando por así. Àlex. Bueno, había una frase que solía mencionar nuestro amigo Carlos Taibo, que decía que, en alguna charla lo he escuchado, ¿no? Decir que cuando había las manifestaciones contra la corrupción, en la época del PP y demás, ¿no? Que se destapó toda la corrupción, había quien decía, si os asustáis de la corrupción y os sorprende la corrupción, veréis cuando os enteréis de lo que significa la plusvalía, ¿no? Y esto me viene un poco a colación, ¿no? Por las manifestaciones del cambio climático. Si os alerta el cambio climático, veréis cuando os enteréis del fin de la civilización fósil, ¿no? O sea, como que yo creo que de alguna manera sí que hay un poco como decir, bueno, sí, tenemos que luchar contra el cambio climático, es peligroso, pero yo creo que no hay una conciencia real, generalizada al menos, de que tenemos que retroceder en el tiempo, igual 60 o 70 años, en cuestión material. Es decir, en todo lo que significa consumo de materias primas energéticas. Y eso conlleva una contracción de la actividad humana bastante salvaje. Para un país que no esté tan desarrollado, no tanto. O sea, quiero decir, para un país africano, para muchos países que no tienen un consumo excesivo de recursos, no van a notar nada porque ellos ya viven en un colapso, entre comillas, ¿no? Pero para nosotros, para un europeo, vamos a decirlo así, supone reducir un 70% el consumo de energía neta. O sea, claro, los cambios que hay que hacer son tantos, de tanto calado y tan profundos en tan poco tiempo, que
aquí lo único que vamos a tener es, o sea, si no hay una concienciación clara de las personas que tienen poder en estos países de hacer cambios, o realmente cogen la sartén por el mango, o mañana lo que van a venir son los flautistas de Amelín, con la canción de que no se preocupen, que con nosotros van a recuperar con nosotros yo les voy a mantener aquí, ¿no? O sea, y estoy pensando en los movimientos populistas de extrema derecha y demás, ¿no? O sea, ¿qué está pasando? Pues que ellos te van a prometer siempre que vas a tener lo mismo, mientras que del otro lado lo único que hay es hipocresía. Y eso es peligrosísimo, porque si mantenemos, o sea, si tenemos unos gobiernos hipócritas que no cogen la cosa realmente en serio, lo único que va a generar es que la gente se sienta engañada y deslegitime a todos estos gobiernos, digamos, que por otra parte está bien que se deslegitimen porque no tienen ninguna legitimidad cuando están haciendo las cosas mal. Pero claro, lo que hay detrás son movimientos fascistas. Entonces, lo que hablaba Carlos Taibo también en uno de sus últimos libros, que es ecofascismo, ¿no? Que es los ricos... Dices uno de los últimos porque no sabes cuántos puede haber escrito de dentro. Sí, claro, es muy prolífico. Pero, quiero decir, es tremendamente complejo el problema, pero yo lo único que veo es que esta gente está súper... O sea, son conscientes, pero no saben cómo hacerlo. Es decir, Teresa Rivera, que es la ministra de Transición Ecológica, sabe el problema. O Alberto Garzón, ministro de Consumo, saben el problema. Ahora, ¿quién se atreve a hablar de él de esta manera, como podemos estar aquí hablando? Ninguno, porque van a perder votos, porque no quieren, no se atreven, no juegan en esa historia. Pero es que creo que estamos en un momento, en una coyuntura tal, que a lo mejor la verdad tiene que prevalecer sobre tus intereses particulares como partido político o como lo que sea. Ya vale. O sea, decir, y ahí es donde, esa es la barrera que habría que romper. Rafa, Álvaro, tenim ahí apuntat que jo vull que entrem de seguida ja a parlar del Prestige i dels 20 anys del Prestige, però estava escoltant-vos i se me ve alguna reflexió que ens fan de vegada en quan. Diu, és que sois muy catastrofistas y este catastrofismo nos lleva a la inacción, al no hacer nada, al paralizarnos. N'hi ha vegades que ens ho diuen. Home, a mi segur que m'ho diuen, perquè jo sempre dono una nota pessimista, no? Però, bueno, jo únicament recordar una cosa que vaig llegir no fa molt, i era uno que deia que la qüestió del canvi climàtic té una solució, i és que estem a l'era quaternària, on han hagut, com sabem, periòdiques glaciacions. Entonces, bueno, la solució per al calfament global seria que tinguem una nova glaciació en la qual cosa se solucionaria tot, inclús tindríem aigua de sobres. Vull dir, per fer una reflexió una miqueta fora de context, no? Perquè jo crec que està clar. Vull dir, el problema, com tantes vegades, és que la gent, com dia ara fa un moment Àlex, no és conscient del tema. Vull dir, i el fet de que partits negacionistes com el PP i Vox tinguen majories absolutes, com Isabel Díaz Ayuso en Madrid o Juanma Moreno Bonilla en Andalucía, la quantitat de problemes ecoambientals que tenen les dues comunitats demostra que a la gent això li la porta prou fluixa, no? Vull dir, no té cap interès excessiu en qüestions com el canvi climàtic i està molt més interessat que ara tenim el Black Friday i d'ací un mes tenim les compres del solstici d'hivern, etc. I després les rebaixes de gener. Vull dir, això és el gravíssim problema. Per a mi és el més important, que la gent no som conscients de l'agreujament del problema, no? I per tant, bueno, com no vingui una nova glaciació, ho tenim clar. Álvaro. Sí, a veure, jo això sempre faig una metàfora que pot ser més o menys afortunada, però és com si a alguna persona li diagnostiquen una malaltia molt greu, no sé, que el doctor li diu vostè té càncer, i de primeres la persona ho nega
i li diu que no, que està perfecte, que pot seguir fent vida normal, i el metge li diu, no, però a veure, que això se pot tractar, si vostè menja un poc menys cada any, no va a morir-se de fam, el que ha de fer és menjar menys i ja està, i segurament no se curarà, no arribarà tot a mal majors i dirà, no, jo vaig a seguir menjant, i a més cada any menjaré més, perquè sóc així. Clar, si ho traslladem un poc a la vida real, el sistema econòmic és absurd, no? I com a tal se mostrarà els pròxims anys, perquè no pot seguir creixent en un planeta infinit. El problema és, com diu Rafa, que la gent no és conscient, però no és conscient, jo no crec que no siga conscient de que hi ha un problema, però és un problema vago, que no té massa que veure en la seva vida. El problema és que no té consciència de com pot afectar a la seva vida. I quan afecta a la seva vida, ahí vindrà el problema polític. I és, com ha dit Àlex, que vindran els flautistes, no? A dir-te, no, ja veuràs que amb mi tu podràs continuar fent el que feies. Això sí, hi ha una altra molta gent que no podrà fer-ho. Això s'anomena ecofeixisme. És a dir, se repartiran els recursos de manera desigual. Se posarà un llindar que pot ser segurament de nacionalitat, però després serà de classe i després serà d'altres tipus de llindar fins a arribar a només a l'elit. Diguem-ne que una vegada posat la discriminació ja no hi ha on parar. I conforme els recursos siguin més escassos, diguem-ne que se pujarà, no?, en l'escala social. I això ho hem de tenir en compte. Jo no sé si, diguem-ne, si som agoreros, si som pessimistes, no sé, perquè jo crec que estem parlant de fets científics. Podem discutir de quan es produirà una davallada en el consum. Podem parlar-ne de si seran 2 o 3 anys el que durarà, diguem-ne, les economies consumint només carbó i deixant de tirar de gas rus, etc. No, això se pot discutir. El que no se pot discutir és que arribarà un moment en el qual diguem-ne, la disponibilitat del producte, del recurs, serà cada vegada menor i això generarà problemes. I estos problemes seran greus perquè resulta que afecten a la sang del sistema productiu, que és el petroli, el gas i el carbó. No sé, qui no veig això com a un problema en el curt termini, té ell mateix un problema de visió, no? I això no és ser catastrofista, és plantejar la realitat. Després ja podem parlar de què fem, no?, davant d'aquest problema. Si es plantegem què fer, ahir així podem parlar de propostes més catastrofistes, és a dir, bueno, jo preferís que vaig a tot a pitjor i ràpid, no? Hi ha gent que preferís això, que diu, bueno, que se queme tot. Jo soc més dels que veuen que això, si passa, uns dels que li tocarà cremar-se serà a mi, perquè és que resulta que soc pobre, no? Així que preferís una redistribució de la riquesa abans de que això passe. I per tant, hem d'implementar moviments socials i de reformes que siguin possibles fer-se de baix a dalt, que eviten que això es produïsca, no? Que arribi un flautista, que establisca una ratlla de discriminació i que resulta que és de sempre, no?, els més pobres, els que traiem tot el treball cap avant, acabem cremats. Álvaro, perdona, un incís. Recordem que al compte dels flautistes, els que segueixen el flautista acaben ofegats en el riu. Efectivament. No hi ha millor metàfora. És a dir, no continueu seguint els flautistes. Alex, no sé si quieres decir algo de este punto, pero yo os voy a empezar a sacar todos los temas que nos quedan por aquí apuntados. El tema del catastrofismo siempre es la misma historia, ¿no? Es decir, no, es que no se puede ser catastrofista. Bueno, pues nada, continúen con el rumbo de colisión, que es lo que estamos ahora estamos metidos en esto. O sea, la gente, ¿por qué gana el PSOE las elecciones sistemáticamente? Porque son unos hipócritas. Es decir, porque la cola de el meme este, ¿no?, de la cola de las mentiras incómodas, o sea, perdón, las mentiras reconfortantes y las verdades incómodas, pues la gente prefiere mentiras reconfortantes. Y entonces por eso votan al PSOE, ¿eh? O sea, quiero decir, es el mayor representante de las mentiras reconfortantes. Y claro, las verdades no venden si son incómodas. Pero es que también nos tienen que, o sea, digamos que tenemos que hacer un esfuerzo, y ahí entramos ya a un tema educativo, de que tenemos una baja tolerancia a la frustración y grandes expectativas. Y el capitalismo nos vende que vamos a tener que ser
lo que nosotros queramos y que vamos a cumplir todos nuestros sueños y que de nuestro esfuerzo individual depende todo lo bueno que nos vaya a pasar en este mundo, pero no se nos enseña a que aquí tenemos conflictos que resolver y un problema delante de las narices. Entonces, no se trata de inmovilizarse, sino todo lo contrario. Oiga, vamos a ponernos manos a la obra. Se está hundiendo el barco, ¿no? Y se está hundiendo el barco y decimos, hombre, pero no digas que se hunde el barco, que así nos vamos a deprimir todos. Digo, bueno, pues nada, que se hunda. O sea, quiero decir. Molt bé. Jo crec que està clar, la reflexió. Vaig a plantejar-vos els temes que ens queden, perquè queden 10 minuts de tertúlia i avui s'hem liat entre xarxes socials i se'ns queda apuntat per així, com dèiem, parlar dels 20 anys del Prestige. Que a més Álvaro ho ha introduït molt bé, lo de que s'està hundiendo el barco. Sempre ja superava els 2.800 milions d'euros que ja vam pressupostat bueno, en 2.800 milions el que ja va pressupostat per tot l'any, i tenia apuntat per així també parlar del Mundial de Qatar, no de la llista de Luis Enrique, de si vos agrada o no, però algo del Mundial teníem per així apuntat. També podríem parlar, a veure si per què no podem parlar de futbol. Pots parlar de futbol. Una miqueta de frivolitat. Tira-li, Rafa. Lo del Prestige, bueno... En lo que vulguis, són els 3 temes que es queden per ahí. Els aniversaris i les efemèrides aprofiten per això, no? Per a tornar a veure el que va passar i veure la nostra impotència a l'hora d'esbrinar realment les últimes conseqüències i la realitat dels fets, no? I de totes les coses brutes i fosques que van passar al voltant de l'accident. Per a mi n'hi ha un parell de qüestions, i per a fer-ho breu, que són fonamentals. Primera, la utilització una vegada més del vell sistema del buc emissari, no? Allò que ja els celtes en la prehistòria ja utilitzaven, que és el pillar a algú que faça de cap de turc, que en aquest cas no ha sigut turc, però ha sigut del costat, ha sigut grec, que és el capità del Prestige, que l'únic que va fer en tot moment va ser seguir les ordres de les autoritats marítimes i portuàries que estaven implicades, no? Bueno, pues resulta que era el principal acusat i el que se va menjar la major part del marró fent de cap de turc, ja dic. Vull dir, la resta, els principals... Això, doncs, bueno, cadascú va fer el seu paper. El nostre amic Rajoy, que se li tira tot... Jo almenys el faig molt de menys perquè m'ho passava molt bé en les seues tonteries. Los hilillos de plastilina con trajectòria vertical i coses d'això, no? Vull dir, i això ningú de tots ha dit ni li ha passat res. Vull dir, ni el vicepresident ni el president, evidentment, Aznar ahir, bueno, però tenia en anar a les Azores i coses més importants com per a preocupar-se del Prestige. I vull dir, l'únic que ha demostrat tot el que ha anat eixint, aprofitant el 20 aniversari, ha sigut la desvergonya total dels aconteixements i les principals persones implicades i en un únic aspecte positiu. I és que ara, afortunadament, han tret imatges de les platges de la Costa da Morte i estan pràcticament netes, però no segur gràcies a l'actitud del govern que va fallar abans, durant i després de la catàstrofe, sinó l'actitud solidària de tanta i tanta gent, inclús d'altres llocs de la península, que van acudir a la costa a pringar-se de xapapote per a solucionar el tema, un tema que les autoritats havien perdut el rumb totalment. Entonces, vull dir, l'única qüestió positiva és, una vegada més, la demostració de la solidaritat de la gent. La resta, vergonya i més vergonya per al govern de l'època i poc més. Álvaro. Sí, jo en aquest aniversari dels 20 anys del Prestige, i crec que enllaça bé amb el tema anterior, el que m'agradaria recordar és que de totes les indústries, la més contaminant en diferència és la petroquímica, i incloent ahir
el transport de petroli, l'extracció i després la producció de derivats com els pesticides i altres productes. No? Si repassem les catàstrofes ecològiques que n'hi ha hagut al llarg de la història recent i no tan recent, quasi totes estan lligades a aquesta indústria. Podem nomenar el Prestige, però en el 2010 va rebentar la plataforma Deepwater Horizon al Golf de Mèxic i 4 o 5 anys després encara treien tones i tones i tones de les platges contaminades, amb un creixement exponencial, perquè va estar 3 mesos alliberant cru i gas, no? Aquesta plataforma que estava trencada i no van reparar. No? I després també l'enfonsament de l'Exxon Valdez, no? De la petrolera ExxonMobil al 89, si no tinc mal la data, que va contaminar una superfície de 26.000 quilòmetres quadrats i més de 2.500 quilòmetres de costa. Per a que vos feu una idea, el País Valencià té 23.000 quilòmetres quadrats i 600 i pico quilòmetres de costa. És a dir... Perdona, un incís, Álvaro. El Prestige va afectar a 2.780 quilòmetres de costa. Va arribar inclús a l'Atlàntic Nord, al nord de França, a Bretanya, evidentment a Portugal, vull dir, 2.780 quilòmetres de costa. A part de la Costa de Morte, clar. I penseu en tota l'afecció a la biodiversitat que això suporta. És increïble. I després tenim les catàstrofes, la catàstrofe molt coneguda, que és la de Bhopal, no? Que és una petroquímica que fabricava un compost cianat derivat del petroli, amb més de 15.000 morts. I tenim altres, com la fuga de dioxines a Sevesto, a Itàlia, amb 37.000 persones afectades per dioxines. També era una petroquímica. I l'enfermetat de Miyamata, que és per contaminació corporal per plom, l'empresa responsable era una altra petroquímica, no? Que fabricava vinils i demés derivats del petroli, que vertia directament al mar i més de 2.000 víctimes per aquesta contaminació. És a dir, sempre que tenim una catàstrofe natural, o és una central nuclear o una empresa lligada al negoci nuclear, o tenim una petroquímica. Si revisem les grans catàstrofes de la història. Aleshores, no queda altra que abolir, a més, perquè s'està acabant i perquè és cada vegada més car i perquè contamina l'atmosfera, sinó perquè contamina el planeta sencer, aquest tipus d'indústria. Alex. Bueno, hay que decir que por aquella, vamos a decir accidente, ¿no? Pero bueno, en fin, por aquella negligencia grave del hundimiento de aquel barco, se juzgó al capitán, que al final, bueno, era un chivo expiatorio de todo el problema, ¿no? También le sirvió al gobierno de Aznar para salvar el pellejo, pero hubo unas filtraciones a través de una agencia de inteligencia que se llama Stratford y Wikileaks las hizo públicas del dueño del barco, ¿no? Era un oligarca ruso, Mikhail Friedman. Y entonces este personaje, resulta que en ese informe que hacen los analistas de Stratford, califican a Friedman por sus negocios como un tipo vil y lo vinculan con amenazas, sobornos, extorsiones, subastas fraudulentas, tráfico de influencias, tráfico de drogas, prebendas, evasión fiscal, lavado de dinero, violencia y asesinatos. Un pieza, el señor. Y a este señor, pues nadie le ha juzgado, claro, porque, claro, el estado del barco, o sea, igual se le puede culpar de algún tipo de negligencia al capitán o lo que sea por una mala praxis, por no obedecer a las órdenes que le daban desde la Marina Mercante o lo que sea, pero claro, el dueño del barco, ¿en qué estado estaba ese barco? En fin, o sea, quiero decir que ya vemos que el poder a veces, los verdaderos responsables salen indemnes y 20 años después, pues este señor ni ha dado ni daría explicaciones. Igual hoy en día sí, porque como es ruso, pues a lo mejor irían a por él, ¿no? Pero en aquel momento concreto se ve que Putin hablaba español en la intimidad con Aznar. Caía bien. No sé si voleu apuntar algo més o entrem ja en fase de convocatòries. Rafa. No, jo crec que estos días han aprofitat per atraure i recordar les actuacions de totes les persones realment responsables i, bueno, almenys ha servit això, no? De que se vegin les vergonyes dels polítics de l'època. Però
mucho me temo que si els déus de l'Olimp no ho vulguin, si tornara a passar un altre accident, tornaria a repetir-se la mala praxis de fa 20 anys. Álvaro? Sí, sí que tenim... bueno, ja, no sé si anava a dir a les convocatòries, perquè com són dos, igual les dic una estona. Les dic i ja està. Tenim dos convocatòries. Tenim una jornada estatal de mobilitzacions aquest dissabte en solidaritat amb les 6 de Xixón, ja sabeu el cas, que han condemnat a unes companyes a penes de presó per fer un piquet informatiu allà a Xixón. Aleshores, ens manifestarem el dia el 19 d'aquest mes de novembre a les 11 en la plaça Sant Agustí, i en la mateixa concentració, a partir de les 11, es farà una lluita estatal de la Coordinadora Estatal per a la Defensa del Sistema Públic de Pensions, i és una manifestació en la qual també participarem i surt del mateix lloc a les 11 hores des de la plaça de Sant Agustí. Així que si voleu fer un 2x1 de mobilització social, podeu fer-ho aquest dia. El dissabte apuntat en roig al calendari. No sé si ya... ¿Tú tienes alguna convocatoria o algo, Alex, por ahí? ¿No? Entonces, yo sí. Pues tírale, Rafa. Bueno, primer un prec per a tu. El Mundial de Qatar jo crec que té moltes més coses que el futbol. Te'l guarde. El guardem per la setmana que ve, que a més estarà en plena vigència, i parlar una miqueta de lo que s'amaga darrere dels grans espectacles futbolístics, no? I en quant a convocatòries, aquest divendres tenim a l'Ateneu Llibertari al Margen, dins de les nostres sessions de videofòrum, la projecció d'una pel·lícula una de les figures principals de l'Escola de Barcelona i bon amic de l'Ateneu, que és José María Núñez, i que convidem a tots a les 7:30 a l'Ateneu Llibertari al Margen el divendres. De tota manera, el meu company Antonio Pérez Collado ho recordarà el divendres. Molt bé, doncs jo tinc per així convocatòries també. Dimarts 15 de novembre, un acte de record a la Jabalina, a Maria Pérez la Cruz, miliciana llibertària afusellada als 25 anys a Paterna, a l'agost de 1942. Serà a la llibreria La Repartidora, allà a Benimaclet, i comptarà amb la participació de Llum Quiñonero, de Paco Collado, de Manuel Girona i de Lola López. Convocatòria per recordar a la Jabalina, i també tenim per així que es passen les companyes del Punt, que van a celebrar el 6è aniversari. Serà el dissabte, dia 19 de novembre, i hi ha convocatòria des de les 12 del matí fins la vesprada. El Punt, que està al carrer Garcilaso número 11, baix al Carme. Convocatòries que ens han arribat per així al WhatsApp. Així que amb això anem a finalitzar. Vos guarda el tema este mes i que se'ns queden pendents, i la setmana que ve seguim xerrant. Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva, Álvaro González, company de CNT València, i Àlex Corrons, analista polític. Salut i fins la propera. Salut i bon dia. Salut i bon dia. Salut. I jo m'acomiade ja fins demà, que tornaré a estar així amb totes i tots vosaltres a este espai d'entrevistes del Lliure Directe de Ràdio Clara.